Hi ha un col·lectiu de treballadors i treballadores autònomes que malauradament avui no arriben a poder demostrar i acreditar la reducció dràstica en el 75% de la seva facturació i no poden acollir-se a la prestació extraordinària del cessament d'activitat. Nosaltres el que demanem és que aquesta reducció del 75% sigui flexible. Entendríem que ens fessin acreditar un 50% perquè la primera quinzena del mes de març sí que l'han treballat però no la segona quinzena seria molt més lícit que es pogués acreditar el 50% de la, de la davallada de la facturació. i així molts més autònoms podrien accedir en aquesta prestació extraordinària del cessament de l'activitat.